La localitat de Guadassuar ja disposa de senyalització en l'autovia A7, eixida 373. Des de l'Ajuntament es va iniciar una sol·licitud a demarcació de carreteres de l'Estat perquè es fera un rètol on es poguera visibilitzar l'eixida cap a Guadassuar. El poble de Guadassuar és un poble mitjà, vora 6.000 habitants, i tenim indústries que, com la cooperativa. El sector agrícola és el que més exportacions fan, més de 1.000 camions en la temporada de la taronja i molts camions que es perdien. Ara n'hi ha navegadors, però una vegada passaven d'esta sortida, d'esta eixida, sense que estiguera el nom de Guadassuar, el navegador els enviava per camins d'horta, molt complicats per a camions de molt de tonatge. A motiu de la precària senyalització, s'ha mobilitzat també els veïns i les veïnes de Guadassuar. Això ens va fer pensar, només entrarem en aquesta legislatura, que ho teníem que demanar. Anem a continuar veient si el que s'havia demanat abans. La veritat és que no vam trobar dins de l'Ajuntament res, ningun escrit oficial en què s'havia demanat. I nosaltres ja, des de 2017, que feren la primera petició, en 2017, en juntes de seguretat del poble, en què venia el subdelegat del govern en companyia de la comandància de la Guàrdia Civil, que sabien d'esta problemàtica, inclús de possibles accidents i perill per als conductors, ens van recolzar i ens van dir que sí, que era una reivindicació justa. Vam seguir tenint reunions en delegat de govern de l'equip anterior, del que va vindre després, i ara en l'altre no va fer falta perquè abans de que hi haguera el nou govern en el Ministeri de Foment, nosaltres ja havíem aconseguit. Com ho havíem aconseguit? Pues havíem fet moltes coses. Per exemple, un informe de més de 50 fulls, aquestes peticions formals que han dit a la demarcació de carreteres del Ministeri de Foment així a València. Ja n'hi havia un exemple de la reivindicació de poble, n'hi ha una pàgina Facebook que diu el nom de Guadassuar a la 7, que ho havien fet persones particulars, però a més vam fer com a cosa més formal una petició al Senat de l'Estat espanyol. Se va presentar eixa proposta, eixa pregunta parlamentària al Senat, se va fer una pregunta parlamentària al Congrés, i se tornà a fer dient que per què no s'havia contestat a Guadassuar en esta reivindicació. Després d'estar anys lluitant per aquesta millora, és una satisfacció haver-ho aconseguit. Sembla molt estrany, perquè així la Ribera tots sabem on estem. Bueno, pues, des que està posat la senyalització correcta, hi ha hagut diverses persones que potser venen de nit a Guadassuar. Mira, hem quedat i per primera vegada no m'he perdut perquè he vist el nom a l'eixida 373, que abans no estava. De veritat que és una llarga reivindicació de tot el poble de Guadassuar. Estem molt satisfets d'haver insistit. La senyalització ja es pot veure clarament a l'autovia i ja no es produeix confusió entre els conductors i les conductores.